Llavors, l'aproximació que faré a cervell i univers, clar, és una mica curiosa, perquè la gent que treballa sobre l'univers no treballen sobre el cervell, els que treballen sobre el cervell no treballen sobre l'univers. El que passa que per qüestions de la vida i per qüestions de la docència, jo, a més d'haver donat alguns cursos de cosmologia, en algunes ocasions també he hagut de donar cursos de biofísica, que és un tema interessantíssim. I llavors, després de donar un curs de doctorat sobre aspectes biofísics del cervell, em va semblar interessant, abans de que se m'oblidessin les coses, i com que aquestes coses avancen molt, doncs abans de que se m'oblidés escriure un petit llibret que es titula així, Cerebro y Universo 2 Cosmologías, publicat per l'Universitat Autònoma, resumint una mica aquesta experiència que havia tingut de fer aquest curs de doctorat. En particular, els aspectes que estudiava, és a dir, es tractava d'estudiar l'univers exterior i l'univers interior. Llavors, estudiava espais i cartografies, galàxies i neurones, el vendaval de la informació, xarxes neuronals i lleis còsmiques, orígens i dinamisme, Big Bang, d'una banda, i desenvolupament i l'evolució de l'altra, que serien com els Big Bang del cervell, matèries fosques, l'univers invisible d'una banda, o matèria fosca, energia fosca, i l'acció de la glia en el cervell, efectes quàntics que quedarà del cervell, futur del cervell, futur de l'univers, etc. Bé, per què podem pensar en el cervell com un cosmos interior? Que el sistema, aquí ho podem entendre amb una certa facilitat. L'univers observable té uns 100.000 milions de galàxies i el cervell té uns 100.000 milions de neurones, aproximadament. Llavors, les protagonistes de la cosmologia són les galàxies, que imaginem com puntets a l'espai, és a dir, fer cosmologia vol dir estudiar una mena de gas de galàxies en un espai que s'està expandint, en el qual una galàxia és un puntet, i d'altra banda, doncs, estudiem, les neurones són les protagonistes habituals de la física del cervell. I llavors pensàvem, bé, 100.000 milions de galàxies, 100.000 milions de neurones, una gran quantitat, llavors preguntes, quines preguntes fa una cosmologia? És bàsicament de què està constituïda una cosa, com evoluciona, quina mena d'agrupacions sorgeixen, quina mena de coses passen, quina història ha tingut allò, quan ha començat, i llavors aquest tipus de preguntes te les pots plantejar respecte de l'univers o te les pots plantejar respecte del cervell. Amb una diferència curiosa, i és que la complexitat del cervell és molt superior a la de l'univers. Per què? Perquè aquests 100.000 milions de galàxies interaccionen totes segons la mateixa llei física, que és la gravitació. I aquesta gravitació no la podem descriure amb la llei de Newton, pròpiament, sinó amb la descripció d'Einstein, de la relativitat general, que llavors admet que l'espai tingui un dinamisme propi. Però bàsicament estan regides per una sola llei. En canvi, els 100.000 milions de neurones interaccionen de maneres molt diverses entre si. Llavors, interacciona a través de les sinapsis, i si aquí tenim una neurona i aquí una altra neurona, la connexió entre elles s'anomena sinapsi. Quan per aquí arriba un senyal nerviós, aquí s'alliberen uns neurotransmissors que van fins a la molècula, fins a la segona neurona, que té uns neuroreceptors, però llavors aquestes sinapsis poden ser activadores o poden ser inhibidores, poden funcionar amb diferents tipus de neurotransmissors, n'hi ha molts, habitualment n'hi ha una cinquantena de neurotransmissors importants, però de fet doncs n'hi ha bastants més. Després, la intensitat d'aquestes interaccions es pot anar afeblint o es pot anar enfortint amb el temps, i és això la manera com emmagatzemem memòries, modificant la intensitat de les sinapsis, és a dir, la intensitat de les interaccions entre les neurones. De manera, clar, que si tenim el mateix ordre de magnitud de neurones que de galàxies, però les interaccions entre les neurones són molt més complexes que les de les galàxies, i a més poden variar amb el temps, i poden variar en les diferents zones de l'espai del cervell, tenim que la complexitat del cervell és superior a l'univers. De manera
que si dic el cervell, un cosmos interior, algú diria en quin sentit en parlem, perquè l'univers és una cosa immensa, l'univers visible, en canvi el cervell és una cosa petita, és veritat, en volum sí, però si es descrivíssim en bits, és a dir, en bits d'informàtics, la quantitat d'informació que necessitem per descriure el cervell o descriure l'univers és molt més gran la que necessitem per descriure el cervell. Per això és un sistema tan ric, i és tan ric perquè és un sistema que té molts nivells d'actuació, com ja anirem veient. En segon lloc, hi ha una altra connexió entre el cervell i l'univers. La cosa que ens fa que tinguem una certa reticència a vegades a parlar del cervell com univers, tret que ho fem d'una manera molt metafòrica, és que el cervell és petit i és fràgil i l'univers és immens. Però hi ha una relació profunda entre la immensitat de l'univers i l'existència del cervell. I aquesta relació profunda ve del següent fet, que nosaltres i tots els organismes vius estem formats de carboni, nitrogen, oxigen i després altres elements, però quan l'univers tenia 3 minuts només hi havia hidrogen i heli en l'univers. I llavors ens preguntem d'on han sortit el carboni, el nitrogen i l'oxigen que ens formen. La resposta és que han sortit de l'interior d'estrelles, i aquestes estrelles, per fusions nuclears successives, han anat formant àtoms, cada vegada més pesants. Aquestes estrelles han esclatat en forma de supernoves, una gran explosió, han repartit els elements que havien format, els nuclis que havien format, els han repartit per l'espai de la galàxia, i així s'han pogut constituir una segona, una tercera generacions d'estrelles que, a més de tenir hidrogen i heli, tenien al seu voltant ferro, silici, tenien carboni, nitrogen, oxigen, de manera que en alguns dels planetes que les acompanyaven podia començar una evolució prebiòtica. I aquesta evolució prebiòtica portava la vida, de manera que encara no sabem exactament com, i aquesta vida en el planeta Terra, al cap d'uns 4.000 milions d'anys, uns 3.600 milions d'anys, ha portat, diguem-ne, el cervell humà, una certa forma d'intel·ligència. Bé, llavors veiem que hi ha una cosa crucial perquè en un univers pugui aparèixer vida, o en el nostre univers, i és que ha de tenir una certa edat. És a dir, al cap, quan l'univers tenia només 3 minuts, no hauria pogut formar vida perquè no hi havia els àtoms necessaris. Quant de temps ha calgut perquè pugui començar a haver vida? Doncs bé, ha calgut el temps que es formés una primera generació de galàxies, que hi hagués estrelles dintre, que aquestes estrelles explotessin, que sorgís una segona generació d'estrelles, potser una tercera generació d'estrelles pels elements una mica més pesants, podria ser, i que comencés una evolució prebiòtica, que comencés la vida en forma, diguem-ne, d'arqueobacteris i de bacteris, i que finalment arribéssim a això. Tot això, si sumem tota l'edat necessària, ve a ser uns 11.000 milions d'anys aproximadament. Però mentrestant l'univers es va expandint i el límit de l'univers visible s'expandeix a la velocitat de la llum. Això vol dir que perquè hi hagi una cosa tan petita i fràgil com un cervell humà, o com un cervell de ximpancé, també podríem dir, perquè la diferència, diem-ne, en el temps no és gaire gran en comparació amb l'edat de l'univers, cal un univers que tingui aproximadament uns 11.000 milions d'anys llum de radi. L'univers visible té uns 13.800 milions d'anys llum de radi. Clar, això és una quantitat enorme. La llum va a 300.000 quilòmetres per segon. Llavors, ara imagini-se'n només anant un segon a la velocitat de la llum. Faríem 300.000 quilòmetres. Però ara, en lloc d'això, anar no un segon, ni una hora, ni un any, sinó 11.000 milions d'anys. Llavors, això és la grandària mínima que ha de tenir un univers per poder contenir alguna intel·ligència més o menys comparable a la nostra. I ara aquí no dic que l'única intel·ligència sigui la nostra, això valdria per qualsevol altre lloc on pogués haver vida. Llavors, aquesta gran immensitat és una condició necessària, no suficient probablement, però com a mínim necessària, perquè hi pugui haver en alguna de les moltíssimes galàxies que podem observar, en algun planeta d'alguna estrella, hi pugui haver vida intel·ligent. Bé, llavors, aquesta
aquesta reluctància que de vegades podríem tenir de separar crucialment el cervell com a petit i l'univers com a gran, veiem que hi ha una connexió profunda entre aquestes dues existències. Una altra relació entre la física i el cervell són els mitjans d'observació. I una cosa, si ara estem celebrant la Setmana del Cervell, i si en els últims 25 anys, a l'últim quart de segle del segle XX i el primer quart de segle del segle XXI el cervell juga un paper crucial, la investigació del cervell és pel desenvolupament de la química, naturalment, però també pel desenvolupament de la física. Llavors, pel que fa a l'observació del cosmos, ha tingut molta importància una sèrie de satèl·lits artificials que han observat no tan sols la llum visible, sinó també la llum infraroja, llum ultraviolada, raigs X, microones i altres tipus de radiacions electromagnètiques. I gràcies a això, gràcies a l'estudi de microones, per exemple, sabem que hi ha una radiació de fons en l'univers que ens dona microones, que ens dona molta informació, etc. Bé, quin ha estat un procés, un progrés crucial en l'estudi de l'univers? La ressonància magnètica nuclear funcional, que ens permet observar quines són les zones actives del cervell, les zones que consumeixen més oxigen en un determinat moment, quan el cervell està fent una determinada funció. Clar, pensin com es va descobrir l'àrea de Broca, l'àrea de Wernicke, que estan relacionades amb la parla. La manera com es van descobrir va ser amb gent que havia tingut alguna lesió o alguna malaltia, i quan morien es feia una autòpsia, llavors localitzaves quina zona del cervell veies alterada i llavors atribuïes aquella zona, aquell problema que havia tingut amb la parla, amb la comprensió de la parla, amb la producció de la parla, aquella persona. Clar, així el progrés és lentíssim. Si has d'esperar gent que tingui algun problema i després per fer autòpsia quan s'han mort, naturalment perds molt de temps, clar? Però si ara tenim aquest procés, aquesta ressonància magnètica nuclear funcional i altres tècniques, però aquesta, diem-ne, va molt bé, llavors podem explorar el cervell posant, per exemple, davant d'una persona diverses imatges i veient davant de quina imatge reacciona més intensament, o posant-li una música i veient quins diversos tipus de música li produeixen més emocions o produeixen més activitat en el cervell i moltes coses d'aquestes. Per això, de vegades, ara es parla de quina utilització podrien tenir aquestes imatges judicialment. Llavors, si poses imatges de diverses persones, no, aquesta no la conec, aquesta persona no la vaig veure mai, tu podries dir-ho, però et posen allà una sèrie d'imatges i de cop et surt la imatge d'aquella persona que tu deies que no havies vist mai, i llavors el cervell sí que segons quines zones es poden, diem-ne, il·luminar, entre cometes, més. Bé, llavors això, clar, té moltes situacions, perquè això és una observació indolora, innocua, i que llavors pot ser amb moltes activitats, és a dir, molts tipus d'activitat. Llavors, el cervell es descriu, i d'això ja s'anirà veient i repetirà en les conferències diverses, té una estructura que d'una banda està dividida en hemisferis, d'altra en lòbuls, és a dir, hemisferis lateralment, i una cosa que sabem i que s'ha anat descobrint és que els dos hemisferis fan activitats diferents, lleugerament diferents. El de la banda de l'esquerra, per exemple, està molt relacionat amb la comunicació, és a dir, amb el llenguatge, llenguatge de signes, llenguatge parlat, llenguatge escrit, i amb les habilitats numèriques i també i potser activitats científiques relacionades amb les activitats numèriques i amb el control de la banda dreta del cos. A la banda dreta del cos ja se sabia, perquè si tenies una embòlia a la banda esquerra del cervell, llavors quedava paralitzada la part dreta del cos i viceversa, de manera que això sí que se sabia, podia resultar sorprenent a primera vista, però això se sabia. Clar, trobar les altres coses que són més subtils em va costar una mica més. En canvi, el cervell de la dreta, diríem, és més artístic, per dir-ho entre cometes. Llavors, és més intuïtiu que no pas racional, que no pas formalitzador, té més imaginació artística, és més sensible a la música i a l'art i controla la part esquerra del cos. Llavors, naturalment, nosaltres som un diàleg continu entre els dos hemisferis
i llavors doncs, cada hemisferi aporta alguna cosa, i llavors, per exemple, aquest hemisferi d'aquí, de la banda de la dreta, podria portar, per exemple, al llenguatge també alguna cosa, que seria, per exemple, més emotivitat, és a dir, un actor, potser, tindria desenvolupada la part del llenguatge, però a més de la part del llenguatge també tindria desenvolupada, diguem, una certa àrea que donés més emotivitat a l'expressió d'aquest llenguatge, és a dir, no només el llenguatge estrictament racional, sinó també el llenguatge en la seva expressivitat emotiva. Bé, ara, si anem del davant al darrere, trobem una sèrie de lòbuls, el lòbul frontal, parietal, temporal, occipital. I llavors aquests lòbuls, la banda del darrere està relacionada amb els sentits i la banda del davant amb els moviments, ho dic per simplificar, i la banda del davant de tot amb el pensament, simplificant molt. Bé, llavors, la banda del darrere estaria relacionada amb la visió i ocupa una part bastant àmplia perquè està al darrere, és una cosa evolutiva. La banda d'aquí, aquesta banda d'aquí, està relacionada amb el tacte, i llavors, o aquesta cosa d'aquí, per exemple, està relacionada amb el tacte, i llavors aquí amb el tacte, si ens toquen amb un petit elèctrode alguna part d'aquestes, llavors nosaltres tenim la impressió com si ens estiguessin tocant la mà, o la cama, o l'esquena, o la cara, o la llengua, i llavors, de fet, s'han fet una mena de mapes del cos, de la part de la sensibilitat tàctil, i llavors simplement tocant-nos per aquesta zona d'aquí ens fa l'efecte que ens estan tocant en altres zones del cos. Perquè aquesta banda és insensible, el cervell és insensible, el que passa que és el que processa el sentit. Llavors, la banda d'aquí al davant, el còrtex motor, llavors passem de la banda d'aquí a la banda d'aquí aproximadament, podríem fer el mateix. Podríem fer una mena de mapa del cos, s'ha fet, en què si en lloc de tocar, quan ens tocaven aquí, teníem la sensació que ens estaven tocant la mà o el peu, si toquen aquí, llavors nosaltres aixequem o movem la mà, el peu, o fem una sèrie de gestos. De manera que en la zona d'aquí està localitzada la part motriu. Això s'està utilitzant ara, per exemple, en enginyeria, en biorobòtica, i ja hauran vist algunes imatges en algunes ocasions en els diaris de gent que està completament paralitzada i llavors els hi connectes, els hi pots fer un braç automàtic que estigui connectat per aquí, que rebi el senyal de la banda, que regula els moviments del braç. El que passa, clar, que el moviment del braç és molt complicat, no ve només d'aquí, sinó que el control del moviment, clar, jo puc fer així, per exemple, puc agafar l'aigua i fer així, però això cal que ho faci amb un cert ritme, perquè si faig això d'aquí i no aturo a temps, llavors no aconsegueixo el que volia, prenc mal, no regular això amb l'angle suficient per anar bevent adequadament, és una cosa delicada. I això, hi ha uns centres de control a dintre del cervell, els ganglis basals, el cervellet, el cerebel, i llavors aquesta cosa, clar, aquesta cosa, com que no podem connectar amb tanta profunditat i tanta precisió, llavors aquesta informació d'aquí ha de passar a través d'un robot que reguli les velocitats o ritmes. Però llavors el pacient li envia a través d'això el senyal d'aquell vol moure el braç, allò inicia tot el procés i allò més o menys, d'una manera complicada, va guiant el braç i pot agafar alguna cosa o fer alguna activitat. I bé, finalment, això seria la part motriu, però clar, la part motriu, clar, nosaltres no movem només el braç o la cama o la cara, sinó que moltes vegades, si estem corrent, hem de moure el braç, hem de moure la cama d'una manera coordinada. I llavors aquestes coordinacions entre diferents parts vindrien una mica d'aquesta banda d'aquí, el còrtex premotor, diem, i finalment, clar, de mica en mica, en aquest còrtex d'aquí aniria apareixent el control dels moviments, no només que fem ara, sinó el conjunt de moviments que hem après de fer i que volem fer, és a dir, les estratègies a llarg termini. És a dir, en certa manera, el futur el tenim aquí,
I llavors, de dir, sense aquesta part d'aquí no hi ha futur, és a dir, no veus el futur, vius només en el present, i llavors aquesta part seria l'inventora d'estratègies, és a dir, la coordinadora, coordina no només moviments que se sabien, sinó moviments complexos que voldries fer en el futur, grans projectes, grans iniciatives, i això a la llarga doncs, porta, obre perspectives noves, com deia en particular la d'un futur a llarg pensat, a llarg termini. Bé, però aquesta part exterior, que hem dit de l'escorça cerebral, es complementa amb una part interior que no seria, que seria que és més antiga i que està més lligada amb les emocions. Llavors, aquesta, amb les emocions i amb la memòria. I llavors, d'aquesta destacaríem, és el que s'anomena sistema límbic, hi ha la part del tàlem, que és per on aquesta informació, la informació que rebem dels sentits i del cos, va, arriba a la banda del cervell, a la banda exterior, hi hauria la banda d'on la memòria passa, es consolida a memòria a llarg termini, de memòria a curt termini, hi hauria l'hipotàlem, on hi ha una sèrie de regulacions, bueno, són parts d'aquí, on hi ha la regulació d'una sèrie de qüestions relacionades amb la gana, amb el sexe, amb la temperatura, amb la sensació de fred i de calor, coses d'aquestes de manera que són importants. I després hi ha l'amígdala, per exemple, que està al davant de l'hipocamp, bueno, que estan per la banda d'aquí, i llavors aquesta amígdala està relacionada amb emocions fortes, sobretot bàsicament de por, però, o de tensió. I llavors, per exemple, s'han fet experiments que consisteixen a espatllar l'amígdala d'un determinat animal, d'un ratolí, per exemple, i posar-lo davant d'un gat, i així com un ratolí normal, quan veu el gat, apret a córrer, amb aquell ratolí, si li han fet malbé l'amígdala, es queda impassible allà amb el gat i va jugar amb el gat. Clar, és una cosa molt perillosa i si et passa això, doncs desapareixes perquè el gat se't menja. No? Llavors, allà al laboratori no, perquè l'investigador, com que ha tingut molta feina a variar-te l'amígdala, ja es procura ell de defensar-te del gat. Però si no, és una cosa doncs, molt important. I llavors, la memòria i l'emoció estan lligades profundament. Tenim aquesta experiència i això també té un correlatiu fisiològic, perquè aquesta amígdala està a prop de l'hipotàlem i quan hi ha una sensació realment intensa, una emoció realment intensa, recordem bé les coses. A vegades pot arribar a produir, diguem-ne, lesions psicològiques, per dir-ho així, perquè un mal record pot quedar massa gravat i et pot fer malbé la vida. Bé, el cervell també té un esquema històric llarg, hi ha diverses parts, aquí veuen, aquesta part, són parts que han sorgit en l'evolució en edats diferents. Diem el sistema límbic en els mamífers fa uns 200 milions d'anys, el diencèfal en rèptils fa uns 260 milions d'anys, de manera que aquí més o menys podríem situar uns 260 milions d'anys, 200 milions d'anys, 60 milions d'anys, fins a arribar a la part nostra concreta. Després, coses curioses, que bueno, ja les comentarem després en el desenvolupament del cervell. I ara, el Big Bang, l'univers, es caracteritza pel Big Bang. I llavors el Big Bang és una dinàmica expansiva de l'univers amb un inici en què l'univers estava en un estat molt dens, molt calent, i llavors aquest estat es va expandint, l'univers es va expandint, l'espai va creixent, i això fa que l'univers es vagi refredant, vagin apareixent noves coses, i llavors el cervell també té els seus propis Big Bangs, per exemple. Clar, imaginin-se, nosaltres, qualsevol ésser humà o qualsevol mamífer, o la majoria d'animals pluricel·lulars, sorgeixen d'un òvul fecundat. I llavors tens una sola cèl·lula i al cap de 9 mesos tens milions de milions de milions de cèl·lules. Clar, i això és com un Big Bang perquè en un temps petitíssim hi ha una producció molt elevada de cèl·lules. Llavors, el Big Bang, podríem dir, en la seva història, en l'univers, la història és una història tèrmica del Big Bang, després en parlarem una miqueta, però el cervell també té els seus propis Big Bangs, per dir-ho. D'una banda, l'evolució,
i d'altra banda el desenvolupament. L'evolució consisteix en la història del cervell al llarg de molts segles, al llarg de 4.000 milions d'anys aproximadament, o de 3.000 milions d'anys, bueno, de quan comença a sorgir, en realitat és molt més modern que això. I llavors, com sorgeix el cervell? Clar, sorgirà molt abans que el cervell, hi haurà d'haver una sèrie de neurones, unes cèl·lules excitables, que ja trobem amb les meduses, per exemple, i que allà són simplement unes neurones que simplement coordinen el moviment. És a dir, el moviment és el gran arquitecte del cervell, moviments exteriors i moviments interiors. I llavors, de quina manera començar, bueno, del cervell i del sistema nerviós. Llavors el sistema nerviós, imaginin les meduses que van contraient el cos i llavors al contreure el cos van expulsant aigua cap endarrere i així van avançant ràpidament. Si en lloc de contreure's els músculs convenients d'una manera simultània i ho fessin cadascun d'una manera desordenada, avançaria molt lentament. Llavors convé coordinar això. I llavors les meduses tenen una mena de cercle de neurones que va connectant aquests músculs i estableix una relació entre ells. Després anem en els cucs. Clar, els cucs, en lloc de tenir un cercle de neurones, els hi convé tenir diversos cercles al llarg del cos i aquests cercles lligats d'una determinada manera. Llavors trobem els cargols, vindran els insectes, això encara no té pròpiament cervell, però llavors ja van tenint una acumulació de neurones a la banda del davant, al ser un animal ja gran o relativament llarg, llavors va havent una aparició de més d'una acumulació de neurones a la part cap a la qual es produeix el moviment i una coordinació més complexa cada vegada. I llavors aniran sorgint després els peixos, rèptils, mamífers, primats, els humans, i llavors, naturalment, a mesura que va passant el temps, doncs anem tenint cervells més grans, més complexos, i aquí en l'evolució seria interessant veure, clar, no només la grandària, com és lògic, sinó sobretot les diverses funcions que va prenent cada part del cervell. Per exemple, quan va començant la memòria, llavors la memòria no té la mateixa importància per totes les espècies. Ara s'imaginen un tipus d'ocell, per exemple, que mengi el primer que troba a terra, o un ocell que guardi una sèrie de fruites i de llavors les guardi en un niu. Clar, això serà molt diferent, perquè el que guarda en el niu, clar, li interessa tenir una forma o altra de memòria de trobar on ha desat les coses. En canvi, el que ho troba no necessita res. Les vaques, perquè són tan tontes en cert sentit, perquè clar, no han de fer cap esforç. Mengen el que troben i ja està. En canvi, el conill doncs, sí que ha de fer més esforç, perquè té un cau, s'ha d'anar a ficar al cau, ha d'estar corrent, fugint contínuament d'una cosa o d'una altra. Clar, té una vida més difícil i llavors ha de tenir més memòria i més rapidesa de reacció. Això seria, la història de l'evolució del cervell és una cosa interessantíssima, però això és un tema molt, molt llarg, jo aquí faig només una visió a gran escala, i l'altre Big Bang del cervell seria el desenvolupament. El desenvolupament des que tenim, com deia abans, una cèl·lula fins a l'organisme format. I això és curiós comparar-ho amb l'univers, perquè en l'univers l'expansió és una cosa isotròpica, és a dir, té el mateix ritme en totes les direccions, i l'univers aproximadament té la mateixa estructura tot arreu, a gran escala. És a dir, llavors diem que és uniforme, isòtrop, que és homogeni, isotròpic, és a dir, que no té una estructura a gran escala, tot i que hi ha estructures de gran escala, però a molt gran escala figura que aproximadament és igual per tot arreu, aproximadament. Bé, en canvi, això no passa en el cervell, perquè el cervell es diferencia en zones molt diverses, i aquestes zones, a més, han de ser crucialment diferents, perquè si no fossin prou diferents, no farien la funció que han de fer. I llavors és també tot un tema molt important
veure com es va desenvolupant el cervell i veure quins problemes poden anar sorgint a cadascuna d'aquestes etapes. Llavors, pensin, per exemple, en les etapes principals de desenvolupament del cervell, una cosa que em va impressionar molt va ser que en alguns moments de l'embaràs s'estan produint 250.000 neurones per minut. Clar, això és una cosa prodigiosa. No són neurones completament desenvolupades amb totes els axons i tot. Són, diem-ne, unes cèl·lules precursores de les neurones i que van creixent a un ritme elevadíssim. El que passa després, aquestes neurones han d'anar migrant fins a la posició final. Hi ha unes zones on creixen més, es produeixen més neurones que no pas en d'altres, i després han d'anar migrant, aquí veuen un moviment migratori, i després d'aquest moviment migratori, per formar una sèrie de columnes que tenim, la banda de l'escorça del cervell té una organització columnar de petites columnes de neurones. Llavors aquestes petites columnes de neurones també s'han d'anar organitzant, lliscant les neurones al llarg d'unes cèl·lules de què comentaré després. Després s'haurà de produir el creixement dels axons, les connexions entre neurones, i després la generació de sinapsis i eliminació de neurones sobreres. De manera que quan naixem ja hem perdut moltes de les neurones que es van formar dintre de la mare. Perquè, i això és lògic, la naturalesa fa moltes neurones perquè si haig de connectar aquesta banda d'aquí amb aquesta banda d'aquí, si només posés dues neurones d'aquí i dues aquí, clar, seria molt fàcil que la connexió aquesta d'aquí amb aquí no s'arribés a fer. En canvi, si em poso moltes aquí i moltes aquí, segur o molt probable que s'establirà la connexió adequada. Si no s'estableix la connexió adequada, clar, llavors, moure aquest dit simultàniament, això vol dir que aquí al cervell hi ha una sèrie de connexions entre diferents tipus de neurones que mouen aquest múscul. Clar, si no es produïssin, llavors tot aniria descoordinat. Llavors, de manera que hi ha d'haver una sèrie de connexions. Llavors, les neurones que no s'han connectat de manera eficient i que no fan una funció, se suïciden, desapareixen i ja està. Una cosa curiosa que em va cridar l'atenció i que és una de les grans qüestions obertes a la cosmologia actual són les matèries fosques. Matèries fosques vol dir que en l'univers, com hem sentit en moltes ocasions, la matèria normal i la radiació normal, de matèria normal vol dir neutrons, protons, electrons, bàsicament, i la radiació només forma el 4% del contingut de l'univers. I l'altre 96% no sabem ben bé què és. Sabem que n'hi ha aproximadament un 25% de matèria fosca, aproximadament, això són números rodons, i un 70% d'energia fosca. La matèria fosca i l'energia fosca sabem com funcionen, i sabem què fan, però no sabem què són, de què estan constituïdes. La matèria fosca, per exemple, és una substància que interactua atractivament, gravitatòriament, i està al voltant de les galàxies, de manera que una galàxia real no és només la part visible, sinó que al voltant té un halo de matèria fosca, molt més gros que la pròpia galàxia. Si poguéssim veure les galàxies, veuríem un cel com els que pintava Van Gogh amb aquelles grans espirals. I llavors aquesta zona d'aquí s'ha observat indirectament veient amb quina velocitat giraven les galàxies. I les galàxies giren la banda de fora amb tanta rapidesa que la força centrífuga les hauria de trencar. I llavors, com és que no es trenquen? Llavors no es trenquen perquè en el conjunt de la galàxia, d'una banda per fora, però repartint amb un repartiment espacial adequat, llavors aquesta atracció de la matèria fosca aconsegueix que no es trenquin les galàxies i que puguin girar més ràpidament. És més, encara, de fet, la matèria fosca va ajudar a que sorgissin les galàxies, va ajudar a que es comencés a formar les llavors de les galàxies. I després, energia fosca, en canvi, és completament diferent que la matèria fosca. En diem fosca perquè no interaccionen amb la radiació electromagnètica, que és el que nosaltres diem llum, bàsicament, bueno, en part. I llavors, energia fosca, en lloc de tenir una interacció atractiva, la té repulsiva. I repulsiva, clar, vol dir
que quan comença a dominar l'energia fosca en l'univers, ara fa uns 6.000 milions d'anys o 7.000 milions d'anys, llavors l'expansió de l'univers es comença a accelerar. En lloc de frenar-se, es comença a accelerar o deixa de frenar-se, però fins i tot es pot començar a accelerar. Bé, llavors, grans preguntes de la física actual és de què està constituïda la matèria fosca, de què està constituïda l'energia fosca. Una de les coses que s'esperava que es trobés al CERN en els primers anys era el bosó de Higgs, que aquest es va trobar, però sobretot eren el que anomenem partícules supersimètriques, que són unes partícules d'un principi de simetria. Quan hem sentit parlar de supercordes, aquest super ve de supersimètriques, és una mena de simetria que no sabem si en realitat existeix, però que és postulada per certs motius de la física, i llavors es pensava que les partícules supersimètriques més lleugeres podrien constituir la matèria fosca, però per ara no s'han trobat. És a dir, per ara no sabem exactament que és la matèria fosca. I l'energia fosca, doncs, encara més difícil. No sabem si és una propietat o podria ser el buit quàntic, simplement. Llavors podríem dir, com pot ser una interacció que en lloc de gravitatòria sigui antigravitatòria? En la relativitat general és fàcil d'entendre. En la relativitat newtoniana no es podria entendre. Ho comento perquè vegin una de les diferències entre les dues teories. En la teoria newtoniana seria la massa, o potser l'energia, el que seria la font de gravitació, la font d'atracció. En canvi, en la teoria de la relativitat general, el que és la font d'atracció és la densitat d'energia més 3 vegades la pressió. De manera que si tinguéssim un sistema que tingués una pressió negativa, prou negativa, de manera que la densitat d'energia positiva més 3 vegades la pressió fos negatiu en lloc de positiu, allò produiria una repulsió. Llavors figura que el buit quàntic té una pressió que és molt negativa, menys la densitat d'energia, de manera que contribuiria a aquesta expansió de l'univers. Però són coses que no sabem ben bé. Doncs bé, en el cervell passa una cosa semblant, però oposada. A dir, en el cervell, les neurones només formen entre un 15% i un 18% del cervell. Llavors dius, i què passa? La resta què són? La resta, en bona part, són cèl·lules de glia, que ara comentaré. Glia ve del grec glios, que vol dir cola, vol dir cosa que afegeix. D'aquí també la paraula gluons en física de quarks, que són les partícules que sostenen, que aguanten, que fan interaccionar atractivament els quarks, s'anomenen gluons. Bé, llavors, aquest nom de glia era perquè consideraven, quan les van observar, que eren les cèl·lules que aguantaven les neurones i les mantenien fixes entre elles, i llavors feien que les neurones anessin treballant, però aquestes cèl·lules de glia eren simplement com servidores de les neurones i com la seva substància de cohesió. Bé, llavors, l'univers invisible ja n'hi he parlat. Aquí hi ha una cosa curiosa, per exemple, i això són visions de la matèria fosca, i però com la podem veure si dic que no tenia interacció amb l'electromagnètica? Es pot veure perquè fa com una mena lent de lent gravitacional, com que deforma el camí de la llum, la gravitació. Llavors, si observem amb molt de detall la llum que ve de galàxies que estiguin bastant enllà, i llavors, o estiguin a diferents distàncies, i llavors l'anem observant des de diferents angles, observar-la des de diferents angles ens permet saber quina posició real estan les galàxies, però llavors veiem que aquesta posició real sembla que vagi fluctuant, variant, a mesura que anem fent voltes al voltant de la Terra. I llavors, estudiant les petites variacions de la llum de moltíssimes galàxies, es pot fer un mapa de les deformacions de la curvatura de l'espai-temps, i llavors pots fer una mena de mapa de com estava distribuïda la matèria fosca. I aquesta matèria fosca es veu que forma grans avingudes, i és en aquestes avingudes on es col·loquen les galàxies visibles. Per què? Perquè aquí poden veure una imatge del satèl·lit. Aquest era del WMAP, però ara n'hi ha una de més precisa del satèl·lit Planck, i llavors aquests puntets vermells, podríem dir, són les llavors de les galàxies. Això és una visió de com era l'univers
quan tenia 400.000 anys aproximadament. Això és una visió no directa, si és una visió que es treu a partir de la radiació còsmica de fonts de microones. I llavors, mirant les petites diferències de temperatura, ínfimes, però observables, que hi ha entre aquesta zona, aquesta, podem veure a quina zona es van produir les primeres galàxies de tot. Això representa l'esfera del cel, l'esfera que veiem, com si la despleguéssim. Imaginin que això fos una esfera. Moltes vegades hem vist mapes de la Terra que són així, despleguen la Terra. Aquí acostumen a posar Europa, Àfrica, Àsia, aquí Amèrica del Nord, Amèrica del Sud, l'Antàrtida, i llavors és com un mapa. Això és el mateix. I això correspon a treure les galàxies, i llavors agafar només aquesta llum de fons de microones, mirant la temperatura en aquesta direcció, en aquesta, clar, i llavors van mirant la temperatura d'aquesta radiació, que està relacionada amb unes propietats de les seves longituds d'ona, i llavors poden localitzar les zones on hi havia, a través de la radiació, poden trobar també les zones on hi havia més acumulacions de matèria. Bé, llavors, les galàxies es comencen de matèria normal, es comencen a formar quan l'univers té 400.000 anys. El problema que té aquesta figura és que la diferència de temperatura entre això i això és de l'ordre d'una deu mil·lèsima de grau. I llavors, una deu mil·lèsima de grau és una diferència tan petita que si realment l'expansió hagués hagut de començar només amb això, llavors hauria estat, la formació de les galàxies hauria estat tan lenta que actualment encara no hi hauria cap galàxia. Ara bé, la matèria fosca, com que no és sensible a la radiació electromagnètica, va poder començar-se a agregar molt abans que la matèria normal, perquè la matèria normal estava ionitzada, és a dir, estava en forma de protons i d'electrons per separat i no d'àtoms, i aquest moment és el moment en què l'univers es fa per primera vegada transparent, en què protons i electrons comencen a formar àtoms. Doncs bé, què passa amb el que jo en diria matèria fosca del cervell? Aquesta matèria fosca del cervell la coneixem, a diferència del que passa amb la matèria fosca de l'univers. Però, en canvi, no sabem què fa, a diferència del que passa amb la matèria fosca de l'univers, que sí que sabem com es comporta matemàticament. Però, de mica en mica, i des de fa temps, es va descobrint que aquesta glia, aquestes cèl·lules, tenen més papers i papers més importants. I ara aquí només n'anomenaré alguns. Aquestes cèl·lules de glia poden ser, per exemple, astròcits, oligodendròcits, microglia. La microglia actuaria com a defensora, com a sistema immunitari dintre del cervell, perquè el sistema immunitari habitual aquí no hi funciona. Els oligodendròcits són aquestes cèl·lules que llavors emboliquen els axons són com els cables que connecten les neurones, els emboliquen fent una petita funda, i llavors aquesta funda és molt important perquè dona més velocitat als senyals i permet, a més, estalviar energia. De manera que quan jo envio un senyal des d'aquesta neurona fins a una neurona que vindrà cap aquí, si aquest axó, aquest cable, està embolicat per una funda protectora, llavors estalvio energia i guanyo velocitat, cosa que va molt bé. Si es comença a descompondre això, llavors malament rai. Llavors, clar, abans es pensava que aquesta producció era una cosa molt mecànica i que tenia poc relativament un interès biològic molt secundari en el processament d'informació, però, clar, la velocitat relativa en què van els senyals en les diverses parts és molt important, perquè, per exemple, si aquí tingués una cèl·lula i aquí tingués una cèl·lula i aquí una altra, és perquè la informació d'aquesta cèl·lula d'aquí a aquí i la d'aquesta d'aquí a aquí arribin al mateix temps, per exemple, si vull connectar la informació d'això i amb això i coordinar-les a través d'aquest centre, em caldrà que la velocitat d'aquí a aquí sigui més gran que la velocitat d'aquí a aquí. Llavors, no podrà ser una cosa arbitrària el tipus de funda i la quantitat de funda que tingui en aquesta zona d'aquí i en aquesta zona d'aquí, sinó que haurà d'estar una cosa ben coordinada. De manera que aquests oligodendròcits contribueixen
no directament a la memòria en el sentit clàssic, que són modificacions de la intensitat de les sinapsis, però sí a la propagació de la velocitat dels senyals nerviosos. Després, un altre tipus de cèl·lules importants són els astròcits, i aquests astròcits no són neurones, i en diuen astròcits perquè tenen aquesta forma. Ja veuen que això sembla un sol, amb tota una mena de radiacions que s'estan escampant, i llavors aquests raigs van acabar a la zona del costat, prop de les sinapsis. És a dir, fan com una mena d'espies o de col·laboradores, depèn de com es vulgui veure, de les sinapsis. I llavors, per exemple, un alguns experiments que s'havien fet era controlar la densitat de calci aquí, de manera que no pogués variar, i llavors es veia que si intentaves que el cervell aprengués alguna sèrie de coses, si aquí feies que la concentració de calci no variés i la mantenies fixa, llavors totes les neurones controlades o vigilades o amb les quals col·labora aquest astròcit no modificaven les sinapsis, i llavors no modificaven la seva interacció i en definitiva no podien emmagatzemar memòries. De manera clar que aquests, d'una manera o altra, aquestes cèl·lules ajuden a una cosa tan important pel processament d'informació com l'establiment de memòries. Aquestes cèl·lules també es comuniquen entre elles per una sèrie d'ones de calci que són molt més lentes que no pas els senyals elèctrics que s'envien les neurones. Però llavors no està exclòs que en moments de relativa tranquil·litat en què no el processament lent d'informació, aquestes cèl·lules poguessin tenir un cert grau de contribució, i que algunes coses que a vegades ens venen de cop i volta al cap i que llavors potser no estiguessin mitjançades només per neurones, sinó també per això. Aquestes cèl·lules també, com que en certa manera fan un control o una comprovació de si aquestes neurones d'aquesta zona d'aquí estan molt actives o poc actives, també estan connectades amb els vasos sanguinis, i si en aquesta zona d'aquí hi ha moltes neurones que estiguin treballant, necessitaran molta energia, i llavors aquestes cèl·lules faran que es dilatin aquests vasos sanguinis, i llavors així la sang s'aturarà una mica més de temps allà, ja anirà més lentament, i anirà més sang i podrà alliberar més oxigen. De manera que ven aquí, per exemple, doncs veuen l'exó final, el final d'un exó, d'un cable, aquí l'inici d'una altra, bueno, d'una dendrita de la neurona següent, i llavors aquí seria un astròcit d'aquests, i que llavors, en lloc de connectar-se només aquesta neurona amb aquesta neurona, també part de la informació l'envien això, i això pot regular, per exemple, el gruix d'aquests vasos sanguinis en el cervell. Llavors, aquella primera imatge que hi he ensenyat de ressonància magnètica nuclear funcional, que dius, com sap el cervell en quines zones necessita més sang? Clar, llavors ho sap també a través de coses d'aquestes. Llavors ja veuen que això té una contribució, i també les cèl·lules, hi ha cèl·lules de glia radials que són com una petita bastida que formen com una estructura anterior a les columnes del còrtex exterior. I llavors, quan venen per aquí, les neurones que arriben a la migració van cap amunt, aquestes zones d'aquí, es van posant en les seves posicions, fent les columnes al llarg d'aquestes columnes d'aquí. Bé, llavors, una cosa curiosa és que quan es compara el genoma del ximpanzé amb el genoma dels humans, el genoma del ximpanzé es coneix des de l'any 2005 i el genoma dels humans des de l'any 2000. Llavors, clar, la primera cosa que faràs, que clar que et demana la natural curiositat, és comparar-los. Ja sabem que hi ha una diferència molt petita entre el genoma dels ximpanzés i el dels humans. Però llavors anem a mirar què significa aquesta petita diferència. I llavors pots trobar una cinquantena de zones altament accelerades, que en diuen, a dir, que han tingut molts canvis des dels ximpanzés fins als humans. I llavors, clar, dius, bé, a veure, aquestes coses, en què jo veig que hi ha hagut canvis, quina mena d'expressió física tenen en el cos? I llavors, moltes d'aquestes zones accelerades corresponen
canvis en l'estructura del cervell, per exemple. No només en l'estructura del cervell, però sí en l'estructura, però també en l'estructura del cervell. I, per exemple, n'hi ha algunes que fan que les neurones d'aquí puguin lliscar una mica més ràpidament al llarg d'aquestes bastides. Bé, llavors això és curiós. En primer lloc, aquestes bastides d'aquí, en castellà serien andamios, o quan dic bastida, llavors en aquest sentit un element constructiu que després es treu però que ajuda a fer la casa i l'estructura, en el cosmos, les grans bastides còsmiques de totes les estructures de galàxies que veiem són aquestes grans avingudes de matèria fosca que nosaltres no veiem a primera vista i que cal manipular, cal veure amb ordinadors amb molta feina. Llavors aquí aquestes estructures sí que es veuen en el cervell en formació i també són unes estructures que no són neurones però que ajuden a formar grans estructures neuronals. En segon lloc, aquestes estructures, que no veiem directament perquè estan a l'època només de formació, poden tenir una importància gran en l'evolució del cervell, perquè si d'aquí a aquí, diguem-ne, tarden molt a passar, llavors aquestes columnes seran curtes, tindran poques capes de neurones, i en canvi, si no, tindran més capes de neurones. Bé, llavors això són curiositats, diguem-ne, que van apareixent. Bé, llavors aquí podríem parlar d'envelliment del cervell, coses d'aquest, ja acabaré aquí, diguem-ne, comentant, doncs, breument algunes coses, possibilitats d'enginyeria cerebral, entre cometes. Abans he parlat de la robòtica, aquesta biorobòtica o neurorobòtica, que ajudaria a muntar un braç. Ara una de les coses que volíem muntar era un noi que fos, diguem-ne, que estigués completament paralitzat, que fos tetraplègic, i que llavors li poguessin fer una mena d'armadura metàl·lica que el sostingués dret, i llavors que ell, amb la idea de moure els peus, anés controlant, que em portés el control informàtic al darrere, i llavors pogués entrar en un camp i llavors pogués fer el xut d'honor del partit. No sé si seran a temps per les Olimpíades que han de venir, o si no hi seran a temps, però bueno, com a mínim és un objectiu clau, un objectiu precís i que impressiona molt. Ara, quina mena de coses podríem fer en el cervell, per veure si el cervell pogués anar més enllà. Per exemple, s'intenta fer ratolins o conills més intel·ligents. Més intel·ligents vol dir que en un laberint s'aprenguin el laberint més ràpidament, vol dir simplement això. I llavors una de les maneres com ho aconsegueixen és en les sinapsis, quan hi ha neuroreceptors a la zona d'aquí, canviar una de les molècules dels neuroreceptors que fa que aquests neuroreceptors estiguin actius una mica més d'estona que els neuroreceptors habituals. Llavors, l'arribada de neurotransmissors té un efecte durant més temps i llavors les memòries es graven més ràpidament o es graven més profundament que no pas en els altres casos. I això s'ha aconseguit, és una cosa que s'ha aconseguit, però d'altra banda sembla que aquests conills i ratolins tenen més dolor que no pas els normals. Segona cosa que es podria fer, quan comparem el nostre cervell amb el cervell dels ximpancers o d'altres animals, veiem que al llarg de l'evolució les neurones no han canviat molt, però en canvi els astròcits, aquelles altres cèl·lules que posava aquí, sí que han canviat més que no pas les neurones. S'han fet més grans, s'han fet més abundants. El cervell d'Einstein, com a contingut de neurones, era com el de qualsevol altra persona, aproximadament, o com la de la persona mitjana, però en canvi van veure que tenia més cèl·lules de glia, més astròcits, no sé fins a quin punt van mirar, van distingir entre astròcits, oligodendròcits o què. Bé, llavors, clar, un pensa, bueno, si al llarg de l'evolució aquestes cèl·lules de glia s'han fet més grans, han evolucionat més, diguem-ne, n'hi ha més abundància proporcionalment que les de les neurones habituals, sembla lògic pensar que sigui una possibilitat que aquestes possibilitats de control, no tant de control com d'ajut actiu, no ajut passiu, sinó ajut actiu
a les neurones pugui ser útil. I llavors, clar, quin experiment faràs? Doncs lògic, agafar uns quants astròcits d'humà i posar-los en un ratolí. Clar, llavors has d'anar a compte amb el sistema immunitari perquè pugui durar, i llavors diu que ho havien aconseguit en alguns casos, com a mínim no sé com estan els experiments actuals, perquè això són coses que vas llegint, que criden l'atenció i que et van quedar en el cervell, però llavors sembla que també havien aconseguit ratolins més intel·ligents, entre cometes, com el que havia comentat abans. I finalment, una altra possibilitat seria relacionada amb el desenvolupament. Clar, en el desenvolupament d'un cervell de ximpanzé hi ha unes 33 divisions de neurones, aproximadament, mentre en el fetus, i en els humans n'hi ha 35. Clar, la diferència entre 33 i 35 sembla molt poc, però clar, 35 duplicacions i 33 duplicacions vol dir que tens 4 vegades més cèl·lules, perquè vol dir, quan he arribat a 33 duplicacions, si duplico una vegada més, vol dir que tinc el doble. Si duplico encara una altra vegada més, que tinc el quàdruple. Llavors, clar, un es pregunta, si coneguéssim bé el procés de desenvolupament del cervell i poguessis controlar el desenvolupament del cervell, llavors potser podries aconseguir arribar a 36 divisions i tindries el doble de neurones. Ara, això de què serviria? Clar, si no estan ben estructurades, serviria de molt poc, no? Llavors un pensa, bueno, potser combinant coses d'aquestes, amb la glia aquesta que fa que s'organitzin o que en part les neurones, vés a saber què es aconseguirà en el futur. Probablement el que s'aconseguirà en el cervell és molt important els tipus de connexions, les bones distribucions, i si només es fa a més quantitat no aconseguirà res. Però si es fa amb més coses, doncs no sabem on podria portar, i ara això ja és ciència-ficció, la neurologia del futur, veient-la així d'una manera bastant distanciada, bastant des de la física, que des de la biologia segurament et farien notar més directament els problemes que van sorgint en cada àrea. Bé, llavors ja veuen això, i aquí podríem anar a comparar més, a dir, la meva idea no era tant comparar detalls del cervell amb detalls de l'univers, sinó així grans visions. I llavors aquesta idea que tenim al cervell són neurones, però també hi ha altres coses, i aquestes altres coses que fan. Llavors, clar, hi ha un gran projecte que és el Human Brain Project, la simulació del cervell, del conjunt de neurones del cervell, que clar, jo em pregunto fins a quin punt es podrà fer una bona simulació del cervell realista si s'ignora el tipus de contribucions de la glia. No ho sé, però si està treballant molt activament i es tenen resultats molt bonics i molt interessants, bueno, ja veurem el futur. Molt bé, moltes gràcies per la seva atenció.